Fundació Catalunya Estat vol anar molt lluny. Anirem a buscar a tothom que creiem que necessita dades, recursos i arguments per perdre la por. Nosaltres volem trobar un gruix d'empresaris suficients perquè ens dotin finançament a la nostra fundació i els donem un servei d'un fons de finançament de fins a 100 milions d'euros per ajudar les empreses catalanes per el que necessitin. La nostra estratègia serà convèncer per vèncer. Nosaltres volem crear una gran pressió des de baix perquè aquesta pressió arribi al Parlament i el Parlament proclami la independència. Hem de convèncer a mils i mils i mils de ciutadans de Catalunya de per què necessitem la independència. Nosaltres només treballarem per Catalunya.